PNO, parti de la nation occitane. Cal president. Necessitat fazer lei prepausi ma candidatura. Mercegi al passatge, lo president sostén per la pesigo cargo de treball que ha assumit amb l'equip dirigent. Per més, lo constat és aquí. En l'espaci de 2 o 3 decennios he vist demesir considerablement les forces del PNO, so que mena ineluctablement nostre partit cap a una menaçaire apatia. D'unes de sus socis són defundats, d'altres han perdut de leur vitalitat, el pes de les annades de la malaltia fent leur besoin. En aquel ritme, en 10 anys, el PNO haurà desaparegut. L'ebat s'arriba a se renovelar. Et és el desfís que s'impausa et que voli relevar avec caduno et cadu d'entre vosaltres. Per nosaltres, mas encara mai per les generacions venentes. Ne profiti per mercejar nostre darrer novel, Philippe, per son coratge et sa presa de consciència de la necessitat de l'emancipació occitana. Desire donc renouvelar el partit. Hi ha urgència a reagir. Les mateixes causes produsent els mateixos efectes fa besoin de reformar. Prepausi la renovació del PNO, non pas dins sus fonamentals ideològics, mas sur plan pràctic, essencialment dins su méthode de comunicació. En effet, se pot pas acceptar qu'après 70 annades d'existència, la gran majoritat dels 15 milions d'occitans coneguin pas encara l'existència del PNO.